Tisner puc parlar de moltes coses, però hauríem de parlar del seu caràcter. Era un caràcter, era una persona bonhomiosa, era de bona fe, era tendre, i tot això no excluïa un cert sarcasme. També era, tenia la seva dosi de mala bava. La valia Tijaner, el vaig conèixer al Futbol Club Barcelona. És a dir, hi ha un record que és el Telexpress, el diari Telexpress, que jo hi treballava, hi escrivia, i el Tisner feia els gargots, els ninots, deia ell. No? I com que jo he estat sempre molt mal dibuixant, quan arribava a la redacció em quedava embadalit amb el tauler veient-lo dibuixar. I en allà sí, va arreplegar tota una sèrie de gent, intel·lectuals i tot això, que ens feien una mica d'assessors, no? I amb l'ajuda d'ell doncs vam fer moltes coses en el Barcelona, no? I ell dibuixant i xerrant, d'aquella manera que tenia ell tan especial i tan indescriptible, d'aquí va venir que doncs, jo vaig conèixer amb un personatge molt important i que en aquell moment va donar peu a unes llargues entrevistes que vaig fer a Destino, i era el Gabriel García Márquez. L'Avelí, que s'ho sabia passar bé, però sabia també lluitar pel país, pels drets humans, per tantes coses, ens va fer una auca, que m'ha fet il·lusió portar-la, el text de Pere Quart i els dibuixos d'aquesta auca tan maca de l'Avelí. Se'ns va acudir demanar-li al Tisner que, en lloc de fer un crucigrama, fes un problema d'escrable, i així es va com introduir l'escrable entre nosaltres. Aleshores, encara amb aquell nom comercial que tenia, que era Intel·lect. M'ho mirava i veig que la major part de coses que tant l'Avelí com el Pere Quart ens posaven aquí, del país, el que havíem d'aconseguir, podia haver-ho redactat ahir la nit i diries, carai, de quina actualitat són. I, per cert, va ser la redacció del Món, que com que també li vaig demanar al Jaume Fuster, que ja era un jove autor de novel·la negra, que s'empesqués una secció detectivesca, que va ser Les claus de vidre, doncs vaig tenir ocasió de ser jo qui presentés allà a la redacció del Món el Jaume Fuster i el Tisner, dels quals després hi va haver-hi una fortíssima amistat. Vaig conèixer el Tisner a través d'aquestes pàgines, d'aquests mots aquí, vaig aficionar i bé, al cap d'uns dies era un expert. Un expert en el sentit de que anava coneixent de mica en mica doncs, els seus trucs, els seus jocs de paraules, el seu enginy. En realitat, és un bon negoci començat amb quatre canyes. Rom. Allarga la mà. Eina. Cadena perpètua. Serralada. La darrera paraula la diu el general. Assaig. Evita astutament la desfilada. Vora viu. Així és com hi ha autors que eren la cara tràgica, que fins i tot amb la mirada doncs, tenien tot el drama de l'exili, amb en Pere Galdés i el Tisner tenies la sensació que al darrere hi havia una certa joie de vivre, una actitud desacomplexada, amb un sentit de l'humor evident, que era una cosa de tarannà personal, però que arribava i es transmetia literàriament. Quan es produeix la tornada d'en Tisner, també podem valorar aquesta alegria de viure, aquesta actitud política, oberta, mental, també. En sabia treure una part positiva de tot plegat, sobretot l'exili a Mèxic, on el va disfrutar potser millor que cap dels altres contemporanis seus. El dia de Sant Jordi de 1983, quan vam anar de tronc tots dos com a escriptors que signaven per a Edicions 62. I de seguida va ser una simpatia mútua, perquè era molt difícil no sentir simpatia pel Tisner, i el Tisner en general sentia simpatia per tothom. Vam parlar de les il·lusions d'escriure, vam parlar de no renunciar mai a cap somni, vam parlar i vaig aprendre algunes paraules que ell després feia servir molt. Colossal, fenomenal, per ell tot era gran. Em va fer una dedicatòria quan em vaig casar, que guardo amb molt de carinyo, no sé si es veu. De fet, jo pagava i per això tothom em feia unes dedicatòries molt maques. Fins i tot em va dir que volia parlar amb el meu marit, que no volia que marxés de viatge de noces. A mi el que més m'ha quedat d'ell és la persona, el seu caràcter, la seva simpatia. Era un seductor, tenia una gran empatia, sempre amb un gran sentit de l'humor, una vitalitat increïble,
un aventurer, sempre sorprenia, ens podia venir a veure de manera inesperada amb una moto que s'acabava de comprar, o venia a buscar el meu germà per dur-lo amb el seu fill i altres cosins a comprar 5 cotxes perquè havia cobrat una feina en la qual havia fet 1.800 olis de grans per un hotel important a Mèxic. Sempre tenia coses per sorprendre a tothom. Per ficar vibre, perquè amb ell, la manera que tens de recordar-lo, és amb aquella vivacitat vital en la qual rebia les coses, se'n reia de la tristesa i anava en el món del que pot anar una persona. I amb aquest pont que ell va fer de lligar generacions, també hi havia la d'estimular el treball de la gent que venia darrere seu i per tant, de tots nosaltres. Per tant, és un, vaja, un personatge que no es pot oblidar, s'hauria de recuperar la figura d'en Tisner. Puc ben dir que ho he perdut tot menys el record, i és sota aquest color que em poso a escriure. Jo sóc l'únic vivent de tots els que hi vam anar, i no quedarà posat en el paper per presumir, ans perquè és la bona veritat de Déu. Els rosers no tenen flor. Avelina,